We Are Not DJs és una marató de música participativa punxada per discjòqueis no professionals. 10 amants del quart art es posen darrere dels plats durant una hora cadascun per gaudir amb el públic de la seva música. Moltes de les cançons que sonen en el festival no s'acostumen a escoltar en les emissores comercials. El festival té lloc al Parc del Garbí, on la brisa marina i el color verd de la gespa són els complements perfectes per a les sessions. Cadascú proposa el que ell escolta normalment, i es tracta d'això, de gaudir de la música en tots els seus continguts. Hem dit que en hores punta de la nit poden hi haure perfectament 200-300 persones davant de l'escenari. Amb el suport de la Regidoria de Cultura, l'Associació Cultural Petit Comitè són els organitzadors d'una de les nits més esperades de l'any a la Ràpita. 10 DJs convidats i 10 hores de música des de les 5 de la tarda fins a les 3 de la matinada. Però en realitat l'oferta artística comença molt abans en un entorn més íntim. El festival comença en realitat a les 12 a un local privat. Es fa un concert i es presenta el festival. A la gent que no ha estat mai, invitar-los a que vinguin, perquè la Ràpita és un lloc fantàstic per estar a l'estiu. El Parc de Garbí és un entorn natural fantàstic i l'oferta musical és absolutament increïble. El festival, que ja està consolidat després d'aquests 12 anys, té llista d'espera de tots aquells discjòqueis ocasionals que volen fer sonar la seva música en aquest entorn privilegiat.